Ja estem a dalt del coll, eh? Sí, sí. I allà hi ha gent. I sí, cuits aquí, eh? Aquí, aquí, no, ahí está. Bueno, pues ja hem arribat, eh? Sí, sí, ara he baixat a dalt i ja està. Tirant la foto aquí. Sí, sí. Sí, i fa molta calor ja. Bueno, ara sí que arribarem ja, eh? Amb aquesta arribarem, eh? De neu.